Ara filma, no? No em vulguis no, perquè... Jo vull sortir. Hola. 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 Toma, mamá, que tengo un mouse de Roma, no hay que se la coma. Yo soy. Ell no juega tot. Unes declaracions, abans. Declaracions de què? Bueno, clar, tu no segueixes en el Facebook. Que es papà ho penja tot en el Facebook i tot. El més fi que pugui. Però millor està sopant aquí i de repente ho penja immediatament i ja saps. Els amics que com que estan menjant o que fas o no sé què. A los Facebook yo vaig a la Rosana. No sé qué punyeta vas a ver. Una Roxana. Una de Com és que Facebook. això ara són bones desconegudes. Pues ya te voy Una de Facebook de Guatemala. No fa número. Quina costa? El seu peix, ja no entenc. Papà, I si ell més m'escriu, perquè